començar, si té parell, Tònia, Sí. anirem continuant, però, per exemple, aquí veiem típics de Menorca, aquí a Mallorca, a més de s'ensaïmada, d'espudin, una altra opció és menjar una bona greixonera dolça. Per això el nostre company Xavi ara s'ha acostat a un forn de Búger per veure de ben a prop com se prepara. Mireu quines passes són. Avui en aquest forn de Búger fa molt bona oloreta i no només per les coses que fan, sinó perquè ja està ben a prop Nadal i és per això que venim a parlar amb en Rafa. Rafa, bon dia, com estàs? Bon dia, va bé? Primer de tot, gràcies per atendre'ns els 5 dies. Tenim això, m'apareix que avui me faràs una greixonera, no el Una veieu? greixonera dolça. Perfecte. Ja veiem que tens preparada la base, això que seria? Sí. Mira, la base, hem fet una base de caramel·lo, després he posat ensaïmada, en aquest cas ensaïmada pot ser coca de patata, pot ser el que traguen dolç, doncs el podem posar aquí de dins. Perfecte. I és una manera d'aprofitar el producte que te sobra o que te queda. I Ara veiem que hauries d'afegir un parell més d'ingredient, no? Però Exacte. veig que és bastant fàcil de fer perquè Molt només és fàcil. tot això que tenim aquí, no res més, no res més. Vale, Bueno. si te pareix, ho començam a fer. Anem tirant els ous i els mesclam. Clar, mesclem els ous amb el sucre, però Rafael, clar, això no és un postre típic de Mallorca, No. però, clar, quina importància pren aquí, perquè a altres illes sí que se fa bastant, però aquí quina importància pren? Aquí és que fa molt d'anys m'ho demanen, saps? I jo el segueixo fent perquè... Saps què passa? Que, el segueixo fent, però l'he deixat de fer un poquet perquè aquí el que més venem és l'ensaïmada i la pasta de full. Què passa? Que he hagut de minoritzar un poquet, però seguim fent coses d'aquesta encara. Clar, no teniu demanda de greixoneres, però no tanta com, per exemple, l'encimada d'Estorro, com has comentat, Però va, no, i preferir. Ara tirant la llet, és que és super fàcil de fer, Clar, és que no posar ni llevat ni qualsevol cosa de res, Res de res. Seguim mesclant. Un poquet de llet. Un poquet de llet. Ben mescladet. Clar, és que això m'apareix que serà alguna cosa parescuda en el pudin o en el flan, no? Una cosa de semblant. N'hi ha que hi posen llimona i canyella, ho dic. Nosaltres en aquest cas no n'hi posarem, però posarem llimona i canyella. Que això li deu ser un aromatitzant, no? Exacte. Mira, I el aquí ho posem així. Rafael, això ja té una pintada si no ho hem ficat en el forn encara, No, ara acabant de pitjar un poquet perquè se begui bé l'ensaïmada. Però clar, l'encimada hauria de beure el que és tota la llet, no? Clar, i ara això, sense posar-li res més, això ja hauria de posar-se un poquet sòlid, diguem, no? Sí, exacte. Val, i ara la següent passa seria? Ara anant en el forn i el covem una horeta. Fantàstic, i si t'apareix, anem en el forn i veiem el resultat final. Perfecte. I ara és el moment de treure la greixonera del forn. Rafael, quant de temps ha estat en el forn, més o manco? Una horeta i 10 minuts. Mare, si és que això té una pintassa. Ben, Rafael, sí, te podries atracar un poc perquè, clar, això és una greixonera dolça, però té pinta de púding, de flan, no és el mateix, no? Que un púding o que un flam. És molt semblant, és molt semblant. És molt semblant. I doncs, si te pareix, Rafael, desmoldam aquesta greixonera, perquè, Déu-n'hi-do, jo crec que menjarem a la nit de Nadal a la nostra, Sí, sí, sí. La podríem tastar? Claro que sí. I de tastam un parell de trossets. Uepa. Bé, no et preocupis, posam, perquè clar, ja mos hem preparat les cueretes de cafè. Un per tu. Tranquil, que la càmera també en menjarà, no te preocupis. Un altre per jo. Fantàstic. I doncs, Rafael, només mos queda que això. Que això i donar molt d'anys a tothom, o no? Exacte. Bon profit, família. Això és boníssim. Ho heu de menjar per Nadal. Un espectacle. Gràcies, Rafael, per atendre'ns els 5 dies. Segur que qualque vegada heu vist les nostres predines cercar remeis casolans per malalties o afeccions en el cos humà en diferents herbes i plantes, però no només això, sinó que també s'utilitzaven per moltes més coses a les cases. De fet, a plantes n'hi ha moltes, però per saber-ne més, en Xavi ara ha anat fins a Manacor per xerrar amb una persona que cultiva algunes d'elles. Mireu el que mos ha contat.
Avui parlam de plantes silvestres comestibles i és per això que hem vingut fins en aquesta finca de Manacor, que com podeu veure està plena d'aquestes plantes i és per això que venim a parlar amb la Catalina Sebastià. Catalina, bon dia, com estàs? Hola, bon dia, molt bé, molt encantada d'estar aquí. Clar, conta-mos, Caterina, perquè aquí veiem que tenim tot un seguit de plantes, però clar, tu me les has classificades com a que n'hi ha que són comestibles, n'hi ha que no, però és que d'altres, per exemple, aquí darrere nostre tenim totes aquestes que dirien que podríem utilitzar per fer te, no? Sí, totes aquestes que estan sembrades, que és el romaní, jo crec que tothom coneix el romaní, no és vera? Sí, el romaní, exacte, això que fa tan bona oloreta, no? que el romaní és silvestre i en el mateix temps és una planta que tots cultivam en el nostre jardí perquè és meravellosa, l'emprem a la cuina, l'emprem com a remei i en aquest cas està sembrat per fer infusions amb ella. Clar, i a banda de romaní, també per fer infusions tindríeu alguna altra tipologia de plantes? Mira, les plantes silvestres són totes les altres que estan envoltant i que no són romaní. Són totes aquestes que estan trepitjant, pràcticament, les de la vorera, que són les grans desconegudes per molta de gent o les grans oblidades, perquè quan no les han sembrat i normalment no les empram avui en dia, no els hi feim molt de cas. Però jo som educadora ambiental i una de les coses que m'agrada fer és donar-les a conèixer a la gent que no les coneix o a la gent que ja no se'n recorda de que tenen un ús. Clar, quina importància arriben a tenir totes aquestes plantes, perquè ara han passat, diguem-se, de fer infusions, però clar, aquí ja mos ficam en el terreny de plantes que se poden menjar, no? Sí. I que d'alguna manera tindrien tant ús medicinal com ús estètic o qualcuna d'aquestes coses, no? Efectivament, les plantes silvestres, ja sigui el romaní, que en aquest cas és sembrar, però també és silvestre, o aquestes, a part de poder-se menjar, mira, per exemple, ara aquí en tenim, sense moure-nos d'aquest redolet, tenim un fonoll que està sortint, és tenra. Clar, això no és fonoll marí, però. No, aquest és fonoll, és fonoll que és silvestre, que tots coneixem, mos menjam la tija, mos menjam les fulles, quan les tiges són grosses les ficam a dins les olives, amb aquestes fulles més tenres en feim esprit. Que és boníssima. Sí, i les llavoretes les ficam en els botifarrons, o en feim infusions. A part de ser comestible, també és molt medicinal, el fonoll. S'utilitza per moltíssimes de coses. I és que pareix una tonteria, però és que aquestes cosetes tan simples donen moltíssim de sabor a qualsevol menjar, no? Moltíssim, canvia moltíssim. I no tenim el costum d'acotar-nos una vorera que fa-lo, però és que si no el sembram no mos ho podem menjar. Però aquesta finca és ecològica. Aquí no tiren cap tipus de pesticida, no tiren res per matar insectes ni per matar males herbes, que és el que li dirien en aquestes herbes, que ja has vist que no ho són. Clar, tot és natural, que és superimportant. Superimportant, no mos podem menjar res que hagin esquitxat per matar-ho. Clar, i és que això sí que tindria ús d'alguna manera alimentari, però plantes que tingueu per donar ús medicinal, en teniu per aquí alguna? Sí, mira, dues passes més. Home. Això és un verbàscum, té molt de noms comuns, el candeler és un d'ells, per exemple. Ara el veiem relativament jove, veus que no és petit, però quan surt té 4 fulletes com aquestes, a poc a poc se va estenguent, i després li surt una tija molt grossa, que té unes floretes grogues, i la planta canvia molt. Clar, si no ho expliques, també és difícil d'identificar en diferents moments de l'any la planta perquè va canviant. Aquesta planta s'ha utilitzat des de molt antic per diverses coses, i entre elles com el paper higiènic. Clar, això antigament, no? Clar, toca-la, mira-la que és de suau i de blaneta. Clar, però és que això, veig que aquí té com a punxetes blanques, això no és com sortiga, o sí? No, això, toca-la, veuràs, que és de suau. Sí, és suaveta. És suaveta. Quan sigui un poc més grossa ja no serà tan suaveta, i ja no se podrà emprar. És que ara m'olorava la mà, però no fa olor res, ara. Aquesta és vera que no fa olor. I a nivell medicinal s'utilitzen les fulles com en plasta, feien en plastes per les morenes, o bany de saent, que feien una infusió i se seien a damunt d'aquella infusió, o també per les floretes, per constipar, per la toxina, és un bon expectorant, i també hi ha gent que utilitza les fulles per lo mateix. Clar, i és que ja mos aixecam ara ràpidament... Ai, la té mal aquí. Clar, ràpidament això, realment, si... que s'utilitza com a remeis casolans, però un metge ho podria arribar a recomanar, aquesta classe d'herbes? Bona pregunta, molt bona pregunta, perquè això encara ajuda més a que s'entengui la importància d'elles, evidentment, i la podem trobar a qualsevol herbolari en aquesta planta. De fet, en castellà, a lo millor se coneix més el nom, li diuen gordolobo. I el gordolobo vas a un herbolari i el demanes, tot d'una sabran que te diran per què serveix i te l'oferiran de diferents maneres, normalment sec.
I de Caterina Sebastià, moltíssimes gràcies per il·lustrar-nos sobre aquest tema i res, que vagi molt bé i res. Esperem que poder tornar a comptar-ho per futures ocasions. Encantadíssima. Moltes gràcies a vosaltres. Caterina, moltíssimes gràcies i de companys ja heu sentit la Caterina que ens ha explicat els diferents usos que poden arribar a tenir aquestes plantes tant a nivell medicinal com estètic com alimentari. Gràcies, Xavi.